Moltes de les seves idees varen ser recollides i sistematitzades en algun dels seus assaigs, com La guerra a través d'un alma, El frente espiritual, Verba, La formació de sí mismo, o La política idealista, ja esmentat. El franquisme el va condemnar a l'oblit. No va ser fins al 77 quan les seves restes mortals tornaren a Mallorca. L'Ajuntament el va proclamar fill il·lustre en un acte de justícia històrica.